Estan a punt d'arribar, no? Sí? Ja. Ja hi som tots, nois? Ja ve, ja ve. Falta un. Queda un. Ojo, nois! Nois, que ve l'inspector! Jo em posaré aquí, Nois! Serà pitjor que fins que el campanar sonant? No sonen, clar. Estan sonant ja.
pillado un cabrón. Sí, sí. No, tío, me he pillado, No sabía para allá on estava aquí, tio. Però no sabia. Jo no vaig estar a la manera. Vaig quedar confiat. Bueno, que jo amb això. Ja, però és que no tenia temps de fer. És un lloc perillós, et passa una cosa per tot arreu. Jo pensava, si cau la campana.